És hora de passar-s'ho bé. Gràcies, president, per aquest honor. Veïns i veïnes, a passar-s'ho bé, visca la Festa Major i visca Vall d'Oreig. És Tana Collado, donant el tret de sortida a la Festa Major d'aquest 2011. Collado, periodista de TV3 i directora del programa Cuines, és la pregonera d'aquesta edició. En el seu discurs ha recordat la seva arribada a Vall d'Oreig i ha aprofitat el moment també per fer alguna reivindicació. Deixeu-me que digui que tots els nois i noies que conec d'aquí de Sant Cugat són el millor exemple de l'èxit de la immersió lingüística. No han tingut mai cap problema amb el model lingüístic que ara una minoria vol que canviem. Per mi, ni un pas enrere. Abans del pregó, però, ja s'havien celebrat algunes activitats de la festa. De fet, el dissabte 10, els veïns de la Serreta havien organitzat un sopar amb motiu precisament de la Festa Major i durant tota la setmana s'ha fet un curs d'història organitzat pel Centre d'Estudis Vall d'Àurex. La primera part, en col·laboració amb la Societat Catalana de Genealogia, van a càrrec d'Aina Pascual i Dolors Vila. La segona part d'aquest curs la va impartir el president de Vall d'Àurex, Juanjo Cortés. La segona part del curs la dedicarem més al que és el segle XX i als sistemes de transport. Primer, coincidint amb el 80 aniversari del que és l'arribada del tren a Vall d'Oreig, no del pas, que va ser molt anterior, però sí del tenir una estació, el dedicarem la conferència del dimecres i dijous, per tancar el curs, parlarem de la història del transport a Vall d'Oreig, d'altres transports, sistemes de transport a Vall d'Oreig. I amb la fi d'aquest curs arriba la Festa Major de manera oficial. A les 12 del migdia s'ha celebrat a l'església de Sant Cebrià la Missa Major amb acompanyament de la coral L'Harmonia de Vall d'Oreig. Hi eren presents totes les personalitats polítiques del poble, entre ells el president Josep Puig, que ha animat a tots els valldoreixencs a participar de forma activa en aquesta festa. Bé, per descomptat, no? que sortim de casa, que participim en la Festa Major i que facin poble, no? Que pensem que ens falta una mica de fer poble. I després de la missa, el tradicional aperitiu popular. Ja per la tarda, circ per als més petits a càrrec de Comeback, primer premi Festival Mueca de Circ, que han presentat un espectacle amb humor, amb salts i amb acrobàcies. Hi ha hagut espai també per a l'art. A la seu de l'Associació de Propietaris i Veïns de Vall d'Oreig s'ha inaugurat la 29a mostra d'art, que estarà oberta fins al 2 d'octubre. En aquest primer dia de festa ha volgut participar també l'alcaldessa de Sant Cugat, Mercè Conesa, que ha dit que és una bona oportunitat per retrobar-se amb els veïns i ha parlat també de l'esperit de poble de Vall d'Oreig. De fet, crec que és una Festa Major i ha dit que doncs, conserva les tradicions, conserva aquest esperit de poble que hi ha doncs, a Vall d'Oreig. I després del pregó, habaneres amb els Mariners de la Riba i Nit Jove amb el grup valldoreixenc Los Malaveiros, seguits de la Màlaga Rumba. Tela de mosquitera, que jo conec un indret per quan sortí de pesquera, on només hi ha gent.